Bona nit, moltes gràcies. Crec que és el millor dia de la meva vida, bàsicament. Porto la vida al club, és que m'emociono i tot, perquè són molts anys al club. Crec que aquest dia me l'emportaré per sempre, la veritat. I res, agrair a totes les persones que han estat al meu costat, agrair al míster i ojalà vinguin molts i molts més. I res, doncs sóc la persona més feliç del món ara mateix. I això que el míster ens ha confessat el que t'ha dit abans de sortir, és veritat? Que t'ha dit que com perdis una pilota no tornes a jugar? Que no perdi ni una pilota, però bueno. Sí, és el que m'he d'exigir, és el que sé fer, bàsicament. I bueno, molt i molt content pel Xavi, la veritat, donar-li moltes gràcies a tothom, com he dit. I res, exigir-me amb això, i si faig això, bàsicament, doncs tindré minuts a la primera, que és el meu objectiu. Com has viscut aquestes últimes hores? Perquè, esclar, tu has entrenat aquesta setmana amb el primer equip, ahir et diuen que estàs convocat, que viatges, no sé si has viatjat amb la il·lusió de poder jugar, has estat neguitós, has estat nerviós, vas poder dormir ahir. Pues la veritat que, mira, ara mateix portava 3 mesos de lesió, com aquell qui diu, ha vingut com tot molt i molt ràpid. Dilluns a la tarda em truquen i em diuen que el dimarts m'incorporo amb el primer equip, i és algo que no t'acabes de creure. Fas entreno i dius, i si arriba, i si arriba, i si arriba, però no t'acabes de creure. Veus la llista, estàs dintre, i ja són hores que no pares de pensar-hi, són hores que no pares de dir, jo què faig aquí, no? I res, molt i molt content, la veritat, i mira, ho he pogut complir. I com ha estat el moment en què surts a escalfar, veus que s'apropa, que el partit es va encarant bé, que aneu guanyant, i Xavi et crida, què t'ha passat pel camp, no sé si has pensat en algú, una mica, a qui li dediques també tot això que has viscut? Sí, doncs el marcador estava molt, molt a favor, i he dit, bueno, si hi ha d'haver un moment, doncs serà ara, i sí, l'Òscar ràpid m'ha cridat, i bueno, doncs se t'il·lumina tot, i res, dedicar-li avui als meus pares, al meu germà, ja tota la meva família que ha estat aquí, és també gràcies a ells i molt i molt content, de veritat, agrair-li a tothom i sobretot això va per la meva família, la gent propera, tothom que m'ha ajudat a arribar fins aquí i ojalà siguin molts i molts. Enhorabona.